laboratori va sorgir aquí al Teatre Principal d'Olot fa moltes temporades. Va sorgir una mica per ajuntar el que era la formació d'adults en el món del teatre, com per ajuntar tota la diversificació que hi ha de teatre amateur aquí a Olot, que n'hi ha molta. Para! Para, fills de putes! Mira com està passant això! Bruta la màquina com una cort! Llavors, una mica per canalitzar tota aquesta gent, una demanda també dels propis actors amateurs que estaven en companyies amateurs i que volien en algun moment donat fer algun projecte o algun taller de clown o algun taller de dramatització o algun taller més concret, els vam ajuntar i a partir d'aquí va sorgir. Aquesta dona m'atabala. Esperem que ell sigui més tranquil. Me'n descuidava. Al segon armari de dalt a la cuina hi trobarà les pastilles. El que té difícil és explicar el que ha passat aquí. O millor dit, per què ha passat el que ha passat. Si és homosexual o no, no té cap mena d'importància. Cada temporada hem fet potser un parell o tres, depèn de l'any i depèn de les ganes i l'energia de la gent, perquè hi ha hagut muntatges que han requerit molta energia per part dels actors. No sé, recordo un musical que van quedar esgotats, perquè clar, un musical la gent no estava acostumada a cantar o a ballar o a expressar-se d'aquesta manera. Va ser dur per ells, va ser molt gratificant, però va ser dur. Doncs l'any següent en vam fer dues propostes en comptes de fer-ne tres. I bé, totes les propostes que han sortit d'aquí han estat molt ben rebudes pel públic, perquè evidentment el públic que ha vingut són gent que coneix els actors, que els coneix de primera mà, que són família, que són amics, i molt bona acollida per part d'Olot també i per part dels actors que els oferim aquesta possibilitat. Porque una obra ha de expressar una gran idea. Només és bonic allò que és greu. I dintre del que és laboratori hi ha una part que és laboratori jove, que està encarada als joves de 12 a 18 anys. En agafem pocs perquè és un grup reduït, és un grup com a màxim de 20-25 joves, perquè si no realment no es pot treballar tots junts, perquè la proposta de la Laia que no és qui condueix aquest taller, és que siguin els mateixos joves que proposin el tema, l'activitat, el que volen treballar-se i treballar, diguéssim, en aquest taller. Ella, diguéssim, posa les eines, però són els propis joves que proposen i que fan. Hi va haver-hi un any, per exemple, que van treballar tot el tema de les inquietuds que tenien a l'institut. Era l'any que es parlaven del bullying i que hi havia joves que ho havien patit en la seva pròpia pell al seu institut, i es va treballar això, van fer ells el text i van treballar tot aquest tema. El que vol la Laia, bàsicament, i que nosaltres el recolzem en tots els sentits, és que no sigui un teatre perquè sí, sinó que es treballin coses tant del propi jove com del que els està passant, com del cercle que estan visquent. Ara aquest any, per exemple, aquest curs que comencem, el 2010-2011, els joves que van acabar l'any passat li van dir tenim moltes ganes de fer un musical. I aquest any es prepararan un musical d'algun tema que sorgirà, o sigui, no agafaran un musical fet, sinó que d'algun tema que ells tinguin interès o que tinguin alguna motivació especial, s'ajuntaran i ho treballaran ells.